cop heu creat el projecte, us apareix la pantalla per assignar els alumnes als grups. Ho podeu fer de dues maneres: arrossegant cada alumne a un grup o clicant repartir alumnes per assignar els alumnes als grups de manera aleatòria. També podeu desassignar alumnes per buidar els grups. Podeu assignar els tipus d'expert i els tipus de rol que ja heu configurat prèviament a cada alumne. Guardeu. Tornareu a la pantalla principal dels projectes, on podeu veure el que acabeu de crear. Accediu a les diferents opcions de les accions: administrar, per accedir a les entregues de treballs i si estan activats, el mur i el tauler. Editar per modificar el projecte. Quan torneu a accedir a aquesta pantalla, el vostre ClickEdu ja ha identificat les matèries vinculades al projecte. És en aquest moment en el qual podeu assignar els ítems avaluatius de les matèries on voleu enviar la nota final del projecte. Editar grups, per modificar els grups del projecte o canviar els experts i rols dels alumnes. Avaluació final, per gestionar els instruments d'avaluació, avaluar cada grup i afegir observacions. Si voleu eliminar un projecte, cal que no tingui alumnes distribuïts en els grups, així com tampoc instruments d'avaluació ni res al mur o al tauler. Quan es compleixen aquestes condicions, podeu eliminar.